Bon dia! Som Rebeca i Maria i anem a parlar-vos d'uns llibres que s'hem llegit. Començaré jo amb el meu, que es diu Estima com vulgues, de Ximo Cádiz i l'editorial Bullent. I parla sobre els obstacles que tenen els homosexuals en aquesta societat. Bé, Ximo és informador juvenil a l'Ajuntament de Mislata, llicenciat en Geografia i Història i autor d'aquest llibre. No he trobat massa informació d'ell, l'únic que he vist han sigut entrevistes, el seu perfil de Facebook i el de Twitter, que per cert, si algú està interessat, el deixo per ací baix, en la descripció. I per últim dir-vos que és membre del col·lectiu Lambda de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals. El llibre tracta d'una parella, Toni i Manel, que van a sopar a casa dels pares de Toni per conèixer a Manel. Allí, veient ells a soles un àlbum de fotos del Toni, comencen a parlar de com varen dir a les seues famílies i als seus amics que eren homosexuals. I trobem les primeres diferències de cadascú. Per exemple, el Toni es va fins i tot enamorar del seu millor amic i quan li ho va dir no hi hagué cap problema. I en canvi a Manel en l'escola se ficaven en ell, li deien Marieta, maricó, per no jugar a futbol i per anar sempre a les seues amigues. I en casa és ben diferent, perquè amb Toni no ho varen acceptar molt bé i fins i tot anar al psicòleg, i amb Manel, a la seva casa, els pares ja sabien que el seu fill era diferent en aquest aspecte. També parlen una mica dels bisexuals i transexuals perquè el Toni no sabia d'aquestos i el Manel va participar en un grup en la universitat de gais, lesbianes, bisexuals i transexuals. Més tard, amb tota la família ja sopant, en la taula hi ha preguntes de com us casareu o si tindran fills, parlen de la diferència entre un matrimoni i una parella de fet, les dificultats amb les pensions de viduïtat, per exemple, que és una altra contradicció que tenen els homosexuals, que per cert hi ha una pel·lícula que tracta d'això que es diu Free Hell, o el fet de tindre fills o les contres d'adoptar, perquè no és el mateix adoptar un fill per a una parella heterosexual que adoptar un fill per a una parella homosexual, i això també ho diuen així. També conten idees equivocades que té la societat de la maternitat o la paternitat respecte als homosexuals, i jo crec que en general parlen dels detalls que no ens adonem que hi ha i són obstacles per als homosexuals. No té argument, ni nuc, ni desenllaç. Més bé és un llibre que tracta d'informar del que ocorre en aquesta societat i no ens adonem. Jo no sabia res del que es parla en aquest llibre i després de llegir-lo pense que no deu ser fàcil saber que hi ha moltes coses en contra teua a soles per estimar com vols. I és un llibre per a obrir els ulls i mirar més enllà del que creiem que podem veure. Per acabar de convèncer-vos que llegiu el llibre, llegiré alguns fragments. Us vaig a llegir la introducció com un fragment del llibre i després dos més. Bé, un bon amic meu estava despatxant a la botiga on treballava, quan va arribar un missatger per a lliurar-li un ram de flors. Era el dia dels enamorats. El client a qui estava atenent va comentar: com canvien els temps, ara les dones prenen la iniciativa. Però ell li va matisar: i tant que canvien, això m'ho envia el meu nuvi. Novi és nòvio, per si de cas. Com podeu veure que la societat està una mica antiquada i necessitem actualitzar-nos. Un altre fragment és quan estan parlant Manel i Toni a casa soles i Manel li pregunta a Toni: com va anar quan digueres a casa que eres homosexual? No va ser fàcil. Si no vols parlar del tema, no cal. No et preocupes. Crec que no és massa diferent del que ha passat en milers de famílies. I així és quan conta com ell va dir en casa i resumís una mica
això el Toni, que varen dir que van anar al psicòleg. I està contant-lo i diu: un dia, dinant a casa, els vaig dir que m'agradaven els xics, però em va costar prou. Ho vaig dir i ho vaig acompanyar d'un parell d'idees. En primer lloc, que jo era el mateix que feia 5 minuts, que era el mateix fill, el mateix germà, el mateix estudiant de mecànica, el mateix Toni i, sobretot, que jo no podia viure una mentida permanent perquè seria terrible per a mi i per a ells. El pare li va dir que ja parlarien i la reacció de la mare va ser prou diferent. Després de dinar començà a plorar mentre preguntava en veu alta per què el seu fill era homosexual. Per què no era com la resta dels xics? Què és el que ells, els pares, havien fet malament? I és... no sé com descriure aquest pensament de la mare, perquè no crec que siga greu que el teu fill siga homosexual. No és un problema ni res que puga impedir-ho per a fer la seva vida amb normalitat. El que sí pot impedir que faci aquesta vida tranquil·lament és pensaments com aquests que necessitem eliminar. I un altre que és que ja estan sopant tots a la taula i la germana de Toni diu: tindreu fills? I Manel es va engargussar amb el peix perquè estaven sopant peix i Toni li respon a la seva germana mentre el pare ajuda a Manel i li diu: la veritat, d'això no hem parlat, no hem pensat, però és clar que ni el Manel ni jo ens podem quedar embarassats. A més que siga un llibre que parlen dels obstacles que tenen els homosexuals en aquesta societat, també hi ha una mica de bromes per a riure i això és tot. Ara parlarà Rebeca del seu llibre. Bon dia, jo sóc Rebeca i vaig a parlar del meu llibre, que es diu Em fa mal l'institut, amb l'editorial Bullent, com el de Maria. En este llibre hi ha dos autors, que són Francesc Ruiz i Dino Salinas. En aquest llibre es parla de l'educació, que és aquest llibre és un dels primers llibres que jo m'he llegit que no té argumentació i que no parla d'una història com és romàntica, d'aventures, de terror. No, és que aquest llibre parla, dona informació de l'educació. De com està l'educació en aquest país, en Espanya. Els dos llibres són de donar informació, el meu de l'homosexualitat i els obstacles de la societat per als homosexuals i el de Rebeca el meu de donar informació de com està l'educació ara al nostre país, amb ajuda de vinyetes i de frases que algunes alumnes del professor que ha escrit aquest llibre li deien. Dino Salinas i Francesc Ruiz jo crec que volien conscienciar als joves de com és l'educació. En aquest llibre es veu que hi ha escoles públiques, escoles privades, escoles concertades. El que diu és que en les escoles privades hi ha més gent de la societat alta, o sigui, els rics, perquè pensen que els de la societat més baixa, al haver alguns que no vulguen estudiar, perjudicaran als altres, o sigui, els que són de les classes més altes. Per això, els pares de les classes més altes vulguen que els seus fills vagin a una escola privada, perquè creuen que com és millor i com no estaran amb els altres, no es perjudicarà, saps? El que vols dir és que els de l'alta societat fiquen els seus fills a les escoles privades perquè creuen que en les públiques hi ha gent que no vol estudiar perjudicarà els seus fills i ara que no puguen estudiar. I ara vaig a llegir algunes parts del llibre i us mostraré vinyetes que m'han cridat l'atenció. Vale.
què aprenem sense saber-ho? Els professors no direm mai que ensenyen coses com aquestes. I ara et vaig a dir una llista. S'ha d'obeir sense protestar. Hi ha inepts i intel·ligents per naturalesa. La raó la té sempre el qui mana. El que se somet a les normes triomfa, el que no fracassa. L'engany és una habilitat bàsica per a sobreviure. La música no és art, ni la religió és història. És més important aprendre matemàtiques que francès. El que importa és aprovar, no importa com ho fem. S'aprèn per aprovar una assignatura, no per a comprendre-la. Vale, i hi ha més coses en la llista, però no vaig a llegir-les totes. Si voleu, pues, el llegiu i ho sabreu. Aquests són els anomenats continguts ocults. Doncs, hi ha professors que et diuen clarament coses com les de la llista anterior. De vegades no són continguts tan ocults. Després també tinc en què fem a classes. Diuen els pedagogs que s'aprèn allò que es fa. Als exàmens cal posar el que el professor pense, no el que tu vulguis. Això és una cosa que tots tindrien que tenir clar perquè sempre posem el que el professor vull, no el que nosaltres diguem. O sigui, el que nosaltres pensem no el fiquem en l'examen. Perquè si fiquem el que nosaltres pensem no es va qualificar com deuria. El que es qualifiquin conforme el que ells pensen, no com nosaltres pensem. Si hi ha algun professor que diu que és d'esquerres i tu eres de dretes, tu no pucs dir que és de dretes, perquè això podria baixar-te la nota. T'estaria perjudicant a tu mateix. Després, en l'institut. L'institut és aquell lloc on t'agrada anar perquè hi ha gent que conegues, no perquè vols estudiar. Hi ha alguns sí, però són els que estan locs, de naturalesa, o sigui, sí. I amb gent amb la qual t'ho passes bé, xerrant i fent maleses, o més o menys innocents. Tens ganes de veure la gent, o no? No és per els exàmens, és per la gent. Veritat. No digues mentides, això és per la gent, no és perquè tu vulguis ir a l'institut. Després, l'institut també és un lloc on t'ho passes malament, perquè fent activitats rutinàries, que al final es fan pesades, assistint a una classe darrere de l'altra i assistint a una inacabable processió d'exàmenes. Proceso, lo siento. Després, conflicte o violència. Vale. La violència és un acte o una amenaça basats en l'ús abusiu de la força i del poder. Pel contrari, el conflicte pot interrompre les activitats en l'aula, dificultar les relacions entre els alumnes, entre professors o entre els uns i els altres. Ara es vaig a mostrar una de les vinyetes que posa conflicte o violència. Hi ha un professor que ve el seu cotxe con una roda pinchada i es pregunta, conflicte o violència. A veure, sempre convivim en un grup. Hi ha professors que quan llegues tard, quan arribes tard, te castiguen. Per exemple, mireu la d'història. Quan arribes tard i dius se puede, ella respon se puede llegar a la hora. Ves a la sala de guàrdia. Perquè si estiguem 2 minutets o 3 minutets, cal dir que són 2 o 3 minutets. Que és que no sé com expressar-me. Tampoc és tant. Ara us mostraré altra vinyeta en què posa algo paregut. Espérate. Sí, ahora explica. Vale. Una persona pregunta, ¿se puede? Y lo que la profesora diu es, lo que se puede es llegar a tu hora. ¿Ves al profesor de guardia? Entonces, la persona que ha preguntat,
Antes, diu, professora, acaba vostè d'enviar al director al professor de guàrdia. Això? Això ho veiem normal? No, això no és normal. I que estem estressats i matxucats. Ara vaig a passar a com avaluen els professors. Alguns dels tipus de prova que es poden usar per avaluar són les preguntes de classe, els quadres de classe, treballs fets a classe o a casa, l'observació per part del professor, l'avaluació de treball en grup, però segurament el procediment que millor coneixeu és el dels exàmens i control escrits, que són estressants. Deixem-lo en aquesta paraula. Però segurament el procediment que millor coneixeu vosaltres és el dels exàmens i controls escrits, amb diverses modalitats, que són resposta lliure exposant un tema, respostes breus, verdader o fals, respostes múltiples, emparellar conceptes o temes, completar respostes. Això es fa avorrit. És que això es fa molt llarg i avorre. I això és el que volia dir d'aquest llibre que és Em fa mal l'institut. La veritat és que m'ha agradat llegir el llibre perquè m'ha fet ver coses que jo altra vegada no m'havia adonat. O sigui, són llibres per a adonar-nos de coses que... Fer-te pensar, de veritat. De fer-nos pensar del que ens envolta. M'agradaria que llegireu aquests llibres perquè em fa reflexionar de moltes coses que passen en la vida quotidiana i jo crec que estan molt bé. Llibres... Fins així el nostre book trailer i esperem que us hagi agradat. Està en venta en les millors llibreries del món. Podeu pedir-le en el 6459... Espera, no. 653549102. Cállate, no feu cas. Els llibres els podeu aconseguir, per exemple, nosaltres els hem comprat en la llibreria de París-València. París-València! En el Corte Inglés també estan, en la Casa del Llibre suposo que també, i si busqueu per internet el teniu que trobar de segur. Estan en valencià i també els teniu en castellà. Llegiu el llibre, que és molt poquet, o sigui, són 115 pàgines, o sigui, molt poquet, 115, buah. Per cert, el meu són menys, però... Guarda! Bé, el meu al final té un repàs de conceptes, de definicions d'algunes paraules que hi ha, per si de cas no les enteneu bé, doncs al final teniu com, per exemple, identitat de desig, bisexualitat, conductes o pràctiques heterosexuals, relacions eròtiques, transvestit, gènere, coses així. Un complement del llibre. Adiós. Valencia. A ver. Bonicos. Joder, ¿por qué me estoy liando aquí? ¿Qué te iba a decir? ¿Te has dado cuenta que tus posis son azules y la portada azul y la mía es verde? Es verdad. Yo me he dado cuenta ahora. Me estaba liando por eso. Es que me han hecho la risa. Pues vamos a conjunto con los posits y los libros, ¿vale? Foto. Bueno, a ver, un momento, por favor, que me vuelva a encontrar. Has dicho locos y creo que has dicho lox y creo que es boch. Es que están bochos. ¿Qué has dicho? Que están lox. Bueno, lo vuelvo a repetir. No, me da igual, eso lo ponemos en toma falsa. Pachucho. Toma pachucho. Ya, ¿cómo decidimos ahí adiós, algo? Dame el libro, coño. El otro. Ara ens vam a despedir amb un salut, acomiadar amb un salut de adiós. No, eso no. Muy obvio, Rebeca. Bravo por mí. Bueno, seguimos, ¿qué hacemos? Y fins així